O sigui, no és res més que el pacient amb psoriasis fabrica pell, el sistema immune té un error i envia pell on no cal. Vale? És una malaltia que no és contagiosa. Ningú per tocar un pacient amb psoriasis o per tocar una placa de psoriasis rebrà contagi de la patologia. És una patologia que està per tota la vida. Vale? I dintre de la psoriasis, d'aquesta inflamació de la pell, hi ha zones determinades més típiques. Normalment els pacients amb psoriasis solen tenir els colzes, els genolls, el maluc, el cuir pilós, això són les zones normalment més habituals. Però també hi ha altres manifestacions de la psoriasis, com poden ser, hi ha pacients que fan gotes, hi ha gent que fa les zones invertides, les aixelles, els sangonals, les nalgues, les natges, o sigui, hi ha zones determinades que també poden ser altres tipus de psoriasis. I relacionat amb la psoriasis hi ha una altra patologia que és l'artritis psoriàsica. L'artritis psoriàsica ja no afecta a la pell, sinó que afecta a les articulacions. I és semblant a la psoriasis, aquesta inflamació, però que es produeix a les articulacions. O sigui, el que fa és inflamar les articulacions i, en molts casos, els pacients amb psoriasis tenen dolors de les articulacions, però sobretot inflamacions de vegades dels dits, una cosa que els reumatòlegs denominen així quotidianament el dit en salxitxa. O sigui, és molt típic als pacients amb psoriasis que algun dit de la mà o dels peus se'ls inflami. Qualsevol persona que té un problema de pell ha d'acudir, pensant que pugui ser psoriasis o altra patologia, ha d'acudir al seu metge de capçalera, també pot acudir a la seva farmàcia perquè l'orientin, però que cal que el pacient amb psoriasis vagi al metge per rebre un diagnòstic de psoriasis i un tractament d'acord amb el tipus de psoriasis que té i la zona que tingui. Una pregunta que em sorgeix, aquesta artritis psoriàsica ve derivada a IS o la pateixen els pacients que ja tenen psoriasis o se manifesta de manera independent encara que no tinguem el problema a la pell? Es sol manifestar amb un terç dels pacients que tenen psoriasis. Un de cada 3 desenvolupa artritis psoriàsica. I en molts pocs casos es manifesta abans que la pell. És normal, el normal és que un pacient primer debuti amb psoriasis i després se li pugui desenvolupar un de cada 3 artritis psoriàsica. El que és important és que estigui atent als símptomes que presenta l'artritis psoriàsica. I al nostre web li explicarem per què, perquè de vegades el pacient no relaciona el dolor articular amb la malaltia de la pell. A Espanya es calcula sobre 1 milió de persones, un 2,3% de la població. I a la província de Castelló deuen ser a prop de les 4.000. A la província sobre les 11.000 i pico. I a la ciutat quasi bé 4.000. O sigui, un 2% de la població. Segur que tots els que ens escolten tenen algun amic, algun familiar amb psoriasis. És una malaltia. El que passa que és una malaltia que a vegades no es veu perquè el pacient la tapa, no?